Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, comentar que ens sembla una bona proposta i, de fet, aquest govern estem treballant des del minut zero, juntament amb l'associació d'empresaris i les dues associacions de comerciants, tant del poble com de la platja, per tal d'implantar mesures i accions encaminades al foment del comerç i reactivació de l'economia. Hem fet nombroses reunions, tant telemàtiques com presencials, i hem estat en contacte via telefònica i també per correu electrònic per tal de fer seguiment i valoració de l'impacte de la crisi de la Covid-19, així com de la normativa que s'ha vingut desenvolupant des de la declaració de l'estat d'alarma. Hem recollit suggerències i també hem fet propostes. Així mateix ens hem reunit amb altres organismes i administracions supramunicipals, com són el Patronat Provincial de Turisme, l'Agència Valenciana de Turisme, la Vora, la Direcció General de Comerç, la Presidència de la Generalitat, Presidència de la Diputació, Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Delegació del Govern, Demarcació de Costes, entre d'altres. També s'han fet diverses reunions amb els portaveus dels grups municipals i s'han recollit les seues propostes. Al llarg d'aquests 2 mesos hem intentat coordinar i donar resposta a totes les demandes i necessitats que ens han arribat. Centrant-nos en el tema del foment de l'economia, avui mateix en aquest plenari ja hem aprovat 2 modificacions d'ordenances que beneficiaran a les empreses i autònoms de tavernes. Així mateix estem treballant en la modificació d'altres ordenances per tal de continuar afavorint i repercutint en els pagaments que fan les empreses i els autònoms a l'Ajuntament. Així cal fer esment que l'Ajuntament pràcticament no recapta cap import relatiu a l'exercici de l'activitat empresarial i que tenim, per tant, poc marge de maniobra, perquè la realitat és aquesta. La majoria d'impostos de les empreses van a la Generalitat o a l'Estat, sobretot a l'Estat. A més, el secretari general d'aquest Ajuntament, així present, ha emès un informe desfavorable respecte d'aquesta moció d'impuls. Així mateix, des de la Conselleria d'Economia s'ha recomanat als ajuntaments implantar actuacions encaminades a incentivar la despesa dels ciutadans en els comerços, a més de realitzar accions coordinades per aprofitar al màxim els recursos i evitar duplicitats, el que estàvem comentant també. L'Ajuntament ha donat difusió i ha fet campanyes de difusió tant en xarxes socials, en la web municipal, fent un llistat de comerços oberts per tal de promocionar el comerç de proximitat, una guia d'ajudes destinades a autònoms, empreses i pimes, un document resum perquè les activitats d'hostaleria i restauració puguen obrir seguint les normes sanitàries del BOE, un document resum perquè els comerços puguen obrir seguint les normes sanitàries segons el BOE, les recomanacions de l'Ajuntament per fer una compra responsable, actualització i ajornament del calendari de pagament d'impostos municipals, s'han repartit 3.500 mascaretes per als treballadors i alguns clients dels comerços locals, s'han fet campanyes de foment del comerç local i del mercat municipal. Pel que fa al cost de la moció d'impuls, n'hi havia coses que no enquadraven, com per exemple el tema de 600.000 euros. Entenc que aquesta quantitat s'ha fet més o menys a ull, perquè clar, el que n'hi hauria que fer, trobo jo, és analitzar com està el tema de l'esborrany de pressupostos per a 2020, tindre en compte quines partides seran necessàries amb totes les despeses que n'hi ha hagut i que ha realitzat ja l'Ajuntament per al tema de l'emergència sanitària i veure d'on llevem per a poder posar, perquè 600.000 euros de cara al pressupost són una quantitat important. A mi m'agradaria, per exemple, que el govern de l'Estat autoritzara a poder invertir una part del remanent en polítiques de foment de l'ocupació, d'incentivació de la promoció econòmica i poder ajudar tant a empreses com a autònoms com a pimes i fer diferents tipus de campanyes i d'ajudes directes si es poden, perquè, com he dit abans, el secretari general de l'Ajuntament ha posat certes qüestions jurídiques d'aquesta moció d'impuls, en la qual cosa tindrien que tindre en compte que l'esborrany que ha presentat Ciutadans no podria aprovar-se tal qual, més enllà d'això. També està bé
que mirant el que fan altres ajuntaments, i perquè entenc que aquesta moció ha sigut elaborada amb el que ja s'està fent a altres ajuntaments o el que s'ha proposat en altres ajuntaments, doncs un dels punts que més m'ha agradat és que la Junta de Govern té la competència per a poder aprovar aquesta tramitació de tots els expedients, a la qual cosa s'agilitzaria el procediment a l'hora d'adjudicar les ajudes i no tindrien que fer el procediment administratiu més farragós. Per tant, jo apel·le als grups municipals que si tiraren endavant una ordenança o un reglament jurídic per a poder implantar una sèrie d'ajudes, que valoren que és també necessari agilitzar la tramitació, conforme estàvem parlant també en la moció en el tema de les taules i cadires i l'ocupació de via pública, que al final els veïns el que demanen és agilitzar i que el procediment siga ràpid. Per tant, estaria bé que la Junta de Govern poguera tindre contingut, dotar-la de contingut i poder aprovar i poder fer aquests tràmits i no que es dilataren en el temps. I en conclusió, vegem en bons ulls, ja estem treballant, ja estem fent coses, tenim la mà estesa des del primer moment als grups municipals per a poder continuar treballant i implantant mesures i intentarem fer tot el que puguem amb el pressupost i amb la seguretat jurídica que també és important, que el secretari informe favorablement a les propostes.